La Laia. I ara us explicarem les aventures de l'August i els seus monstres. Són molt divertides i entretingudes. I ara us explicarem algunes de les característiques dels protagonistes d'aquestes històries, que són l'August i la Lídia. L'August és un nen molt despistat. I la Lídia és la seva veïna molt repel·lent. L'August és el millor amic de tots els monstres. Per això no va a cap aventura sense ells. Anem a veure alguns dels seus llibres. Aquests són alguns dels seus llibres. Segur que si te'ls llegeixes tots, viuràs moltes aventures. Ara us presentarem els monstres. Hola, sóc el Flac i sóc el monstre de la lectura. Ho sé tot sobre els llibres, ja que si no llegeixo, perdo l'energia. Diguem-ne que puc ser un líder, ni que mai m'ho he proposat. Dic això perquè tots els monstres valoren la meva opinió i sobretot la meva capacitat d'organitzar. Hola, jo sóc la Pintata. Jo pinto, dibuixo, faig escultures i escric. I tot això ho faig amb molta passió. La meva característica principal és que sóc un artista total. Els monstres valoren molt les meves obres. I quan hi ha alguna cosa que no ens agrada, ho pinto i ja està. Hola, jo sóc el Xef Ron. Sóc el monstre de la cuina. Sóc un gran cuiner capaç d'elaborar grans plats amb només un ingredient. Les meves receptes són delicioses. No hi ha ningú que resisteixi a provar-les. Hola, sóc el Ziro i sóc el monstre de res. No faig gairebé res, però en canvi penso molt. I això els meus companys ho valoren molt, perquè aporto moltes idees. Hola, jo sóc la doctora Beta i sóc la mossessa dels animals. Tinc una capacitat increïble per fer-me amiga de qualsevol animal i fins i tot dels més ferotges. A més, tinc cura de tots ells i ells ho saben. Jo tinc un problema. Confonc les persones en animals i les tracto com si fossin animals. Hola, sóc l'Emo i sóc el monstre dels metalls. Fins i tot que es podríeu imaginar que sóc un robot, sóc un monstre. En totes les meves aventures em transformo en màquines. Jo sóc el Brex i sóc el monstre de la deixalleria. Reciclar mola. Sóc capaç de fer qualsevol cosa amb les coses que trobo a terra. Si no trobo res a terra, m'ho invento. I la veritat és que m'encanten els pastissos. Els devoro, estan boníssims. Hola, sóc l'Octosol i quan es pon el sol em poso a cantar. D'acord, sóc el monstre de la música i m'encanta tocar instruments. Quan algú s'avorreix, jo els hi toco una de les meves cançons i no s'avorreixen, són fabuloses! Hola, sóc l'Oli, els flors de les forats. Jo et passo per tots els forats petits, i si no hi ha forats, els creo. Això va molt bé per tots els monstres, perquè els queda portar d'un lloc a l'altre, doncs faig un forat i pim-pam fora bocadillo de Nutella! Hola, sóc en Drevox, el monstre dels cabells. I em puc multiplicar amb molts. A més, em puc fer gran. A més de tot això, sóc molt bon peluquer. Flat. La Pintaca. El Xef Ron. El Ciro. La doctora Beta. L'Emma. L'Octosol! El Brex. Ui. Ole. I André